La nostra imatge del dia està gravada des de l'aire, des d'on millor es veu els efectes del temporal. La comarca de l'Alt Palància està totalment pintada de blanc després de la gran nevada que els ha caigut damunt. Feia dos dècades que no es veia tanta neu en aquesta part de la província de Castelló. En aquests moments hi ha 27 carreteres tallades a la nostra comunitat, totes locals. I els que pitjor ho han passat són els conductors de vora un centenar de vehicles que s'han quedat atrapats en l'A23, l'autovia de Terol. La majoria d'ells camioners. La Creu Roja ha hagut de distribuir aliments esta matinada. No ha sigut fins al migdia, quan trànsit ha començat a restablir-se. Aquestes imatges les gravàvem este matí. La situació s'ha anat normalitzant al llarg del dia i a aquestes hores es pot circular amb precaució per la 23. Barracas, eh, Xavier Melero, l'autovia està neta, però el poble encara és eh, visible, a la impremta de la neu. Sí, fa hores que no neva a l'Alpalància, pràcticament no ho ha fet en tota la vesprada i això ha permès recuperar a poc a poc la normalitat perduda en esta comarca per culpa de la nevada. Una nevada que això sí encara continua deixant alguna imatge insòlita, tot i que es recupera la normalitat. Per exemple, aquesta que trobem aquí, la de la terrassa d'un bar d'un restaurant que s'ha vist col·lapsada, afonada pel pes d'una nevada que així ha arribat a deixar a tindre fins a un metre de gruix. La imatge que hem vist, això sí, esta vesprada, resta a vore amb la que gravàvem a primera hora del matí quan barraques es convertir en un autèntic campament militar des s'ha coordinat el rescat d'aquestes centenar de vehicles, entre camions i també turismes, que s'havien quedat atrapats, sepultats per la nevada de les últimes hores, que va caure a última hora de la vesprada d'aire i durant tota la matinada. Alguns dels conductors han passat tota la nit a l'interior. Després de 12 hores tallada, la 23 s'obria el trànsit a les 10 del matí. Ara mateix es pot circular, continuem veient el treball de màquines llevan eus, però es pot circular, això sí, amb precaucions en els dos costats de la via, per Que encara continuar un poquito de neu acumulada a los dos costados de la carretera. Al polígono de la esperanza de Segorbe, el verbo del día, ha sigut esperar. Y aquí a esperar hasta que nos avisen. Y aquí estoy esperando a que hablen. Y nada, nos han metido aquí en el polígono y aquí estamos esperando. Esperando a ver lo que pasa hoy. Esperan poder continuar el trayecto después que la Guardia Civil el haya desvía de la autovía de Terol porque no les pasara a SO. 60 camions bloquejats per la neu i a banda els cotxes, en total prop d'un centenar de vehicles. Havian cotxes cruzaus ahí i ja no se pudo passar. I aquí nos hem quedat dos camions. La Cruz Roja nos ha traït un vaso de leche con colacao a l'ardor de la mañana. Les màquines no han parat fins a llevar un gruix de neu d'un metre eh, en cases rurals i massies que estan eh, eh, a Igès, pues, és eh, també on s'està eh, treballant. El primer era pues, pobles que sí que tenien eh, dificultat d'aïllament a primeres hores del dia. S'ha mobilitzat la unitat militar d'emergències, més de 100 efectius amb vehicles especials, però sobretot amb pales. El esforç principal ho hemos dedicat en eh, poner esos vehicles en circulació per ir despejant la, la carretera. I el trànsit ha quedat restablit cap al migdia després de la nevada. I ara sí, carretera i manta, mai millor dit. Als serrans i a l'interior de l'Alt també s'han acumulat grans quantitats de neu. A Sacanyet fa unes hores les màquines lleva neu han obert la carretera que connecta amb el Cubles. Allí la gasolinera s'ha quedat durant tot el dia sense combustible a causa del temporal que també ha tombat una torre elèctrica que abastia unes granges de la població. A poc a poc la normalitat torna a la zona. Neu i més neu en alguns punts dels serrans, ha arribat a quasi un metre de gruix. A Canales han caigut en 24 hores 93 litres per metre quadrat. Sa Canyet, a l'Alpalància, ha quedat aïllat entre muntanyes de neu. Les màquines han reobert la carretera i tota una llau de visitants les ha seguides. Al Cublas, el temporal ha tombat esta torre elèctrica, que ha deixat sense subministrament unes granges pròximes. Por culpa de la nieve se ha caído un tramo de derivación de línea y estamos reparando los daños que ha sufrido la línea. El Cuba s'ha quedat sense combustible en l'única gasolinera del poble. Ens han dit que estan esperant la Cuba, que no ha pogut arribar perquè els estan dient des de la Cuba que estava a tople de neu i no podrien passar. La neu ha començat a desfer-se i el camió ha arribat per a restablir el subministrament. A poc a poc, el Cuba recupera la normalitat. La neu ha cobert les zones cremades pels últims incendis. Les precipitacions seran beneficioses per als cultius de secà, encara que la flor dels amelers es pot veure afectada per tant de fred. L'únic que a lo mejor pues las almendras se hielan si, sí, si la mañana hielo. más de 20 años que no ha caído lo de ahora. Lo de ahora y no ha sido nada. Así es que... Esta antiga cava, construïda per a conservar la neu, que després era transportada fins a València, recorda la importància que el comerç del fred va tindre fins al segle XIX. Més de 100 caves es van construir a la zona en la concentració més nombrosa de la comunitat valenciana. Els xiquets aprofiten la neu per a usos més creatius.